Prop d'un 45% de la població de la Roca del Vallès té el carnet de soci de la biblioteca. És una de les dades més rellevants que ha fet públiques aquest dijous l'equipament. Durant el 2018, prop de 50.000 persones van passar per aquest espai ubicat dins del centre cultural, o el que és el mateix, cada dia ha tingut una mitjana de 211 usuaris. L'equipament continua treballant per ampliar visitants en projectes com els Cruspilletres, que promou la lectura entre els alumnes de quart de primària de les quatre escoles de la Roca. 2018 ha estat també un any especial en què l'equipament ha complert 15 anys.